el primer de tot, eh, volem que s'investigui qui són aquestes persones, que es destapi uh, i que d'alguna manera es pugui aclarir la seva identitat amb, sense cap mena de dubte. I amb aquesta querella el que es vol és que s'investiguin les qüestions i és un mecanisme del quimi per continuar vivint sense aquesta intimidació psicològica entenem des del punt de vista de la defensa dels drets humans que és una situació que no pot continuar produint-se. Ens estem carregant el que és de l'estat de dret. S'està demanant dades de llocs de treball, dades de domicili, telèfons, inclús relacions personals. Per tant, el que veiem és que si això s'acaba confirmant que és per part de forces i cossos de seguretat de l'Estat, el que s'està demanant no és col·laboració ciutadana, sinó pressionant perquè conculqui determinats drets. De les converses es dedueix que hi ha unes coaccions directes, no només cap al Quim, sinó una, una implicació directa cap a Fiscalia. Espero i desitjo que Fiscalia tingui en compte eh, aquesta, aquestes gravacions, aquestes declaracions, i prengui les mesures oportunes. Llavors, dit això, aquest dia nosaltres ens hem posat en el punt de mira, ens ha tocat, diríem, però tenim molt clar que no es tracta de la base sinó que som unes més que ens organitzem dintre dels milers de persones que s'organitzen. I en part és aquí on rau la gravetat d'aquests fets. Que és que qualsevol persona podria arribar-se a veure afectada i podria ser investigada. Des d'un de que soy compañero coño hasta os perseguiremos Si se, os escondéis detrás de una revista, en una alcantarilla, en las sillas de la universidad o una capucha, tensar la ley e ir un poco más allá son claras demostraciones de las intenciones de ir más allá de la ley y utilizar fondos reservados del Estado para eso. Es que como tenemos memoria, y la memoria es un antídoto siempre y es un músculo, eh, todo apunta a, a que se confirmaría que esta persona, que surt a la portada de la, de la directa, eh, és un inspector de la Brigada Provincial d'Informació del Cos Nacional de la Policia Espanyola, amb el mal nom de Jordi, un vell conegut dels moviments eh, socials, una persona que va estar al capdavant de la repressió als moviments socials alternatius entre el 1996 i el 2009 i que li vam perdre la pista amb la transferència de les competències als Mossos d'Esquadra en l'àmbit de la informació. Un agent que té quatre denúncies per tortures, de les quals una va acabar en condemna, no contra ell, però sí contra un dels agents que va rebentar el tímpan a un detingut dels moviments socials, que l'única denúncia que anava a prosperar en tots els seus límits es va veure esbutzada el dia abans de la vista oral, perquè aquest agent va trucar a la persona denunciant i li va dir que la vida li aniria millor. Si no anaven a judici, estava tot a punt per una no condemna en ferm i aquesta persona eh, va dir que no podia més i va retirar la denúncia. Malauradament no és cap cas aïllat i això tots els companys i companyes de la taula estem d'acord, és una política quotidiana de les clavegueres de l'Estat. L'Estat assalta cada dia la intimitat i la privacitat dels activistes socials dels països catalans i de l'Estat eh, espanyol, però sí que és la primera vegada que es pot acreditar gràcies a la, eh, de la feina de la, de la directa, que es pot documentar i que podem posar cara i ulls, és curiós, aquest estat dins de l'estat, a la Guerra Bruta, a l'any 2016. Una, vaig sentir una amenaça directament per la presència policial en aquell moment que era eh, vulnerable per la meva, la meva condició, el context judicial en el que trobava, i després, pel tipus d'informació que em demanaven i la forma en què eh, m'exigien o em, em donaven instruccions o de, de lo que volien que fes, eh, ho vivia com una intimidació en tot moment. I i perquè també en tot moment entenc de que tots aquests recursos que m'estan oferint eh poden anar directament en contra meu eh, en cas de que jo decideixi no col·laborar amb ells. Com, com ja s'ha dit, això és una pràctica que, que no, no és el primer cop que, que, que ocorreix, ja ha passat més cops, aquest és el cop que, que s'ha documentat, que jo l'he documentat d'alguna forma, gràcies a l'ajuda de la directa i de, i, i i, i, conec una mica eh, cap a on poden portar eh, aquestes coses quan et negues a col·laborar amb aquests cossos. Llavors, jo em sento amenaçat i crec que la forma de sortir aquest carreró sense sortida eh, és fer-ho públic i denunciar-ho.